Els dolors de la Dolors. Catecismo de la Iglesia Católica. Donat que el matrimonio estableix a los cónyuges en un estado públic de vida en la Iglesia, la celebració del mateix es fa ordinariamente de un modo públic en el marco de una celebració litúrgica ante el sacerdote o el testigo qualificat de la Iglesia, els testimonis Va, aixeca't dur els collons. Aixeca't tu. Ves. Estic dormint també. Però bon. No hi ha ningú. Va, dormi, calla, cony. He agafat el son, ja. Però bon, aixeca't tu ara. Però bon. Ah, ves tu, collons. No hi ha ningú. Collons, sí que agafes el son ràpid. Però bon, vés-hi tu ara. Però bon, la porta, pica. Ves, collons, merda, hosti, desgràcia. Què et passa? Hi ha un gat! Envia-li el gos d'en Ramon. Gos de Ramon, ataca! Gos de Ramon! Hòstia, m'he desvetllat. Què ha passat amb el... Què collons passa amb el gat i el Que gos? piquen la porta, que era un gat i engegat el gos d'en Ramon. Anem a córrer una mica. Cap a córrer, ara. Va, anem, posa les bambes. Va. Primer posa les bambes. Va, Així en pijama. en pijama avui. Avui en pijama, va. Anem. Va. Vinga. Quilòmetre i mig, ja està. Vinga. Ja està. Va, anem a casa. Dutxes primer tu o em dutxo jo? Jo em dutxo sempre jo, primera. Val. Sempre jo, Val. Tu, sempre. sempre. Doncs pots entrar a la dutxa. Els mansos és cultura. Generalitat de Catalunya. 7,5 milions de fotuts.